La plaça espera. Camisa, faixa i mocador. Han criat el teu nom. I tu et situes al teu lloc. Deixes de ser un per ser part d'un tot. Això ja no és un assaig. Això és de veritat. I és més real que mai. Ets aquí. És el moment i és un punt de no retorn. Tens la certesa de trobar la glòria, però a l'esquena t'apareix un monstre que no pots ignorar. Nervis, dubtes, incerteses i pors. Què passa si no sóc prou fort? Notes el pes del monstre mentre mires al voltant i veus una cara amiga. Té el mateix neguit que tu. La foscor t'envaeix i t'envolta la por. Però ara no pots fallar. Ara no. Obre els ulls i busca el teu honor. Així que ofega la veu del dubte amb la suor i l'esforç, amb els batecs del teu propi cor. Aquí arriba la batalla final, entre tu i la teva ment, entre el teu cos i el teu diable interior. Quan soni les gralles a la plaça, no hi haurà pietat ni perdó. Amb la fúria i la força de la més gran de les calamitats, lluitaràs contra l'odiosa gravetat per aixecar-te com no ho has fet mai. Per demostrar a Barri Rubió que anar de blau vol dir lluitar pels teus somnis, per les teves conviccions. Recorda, camarada Garàpia, la història no avala ningú i la revolució latent espera canviar el nostre destí. Per tant, creu-te aquella veu interior que et diu que pots aguantar més, que pots fer més força, que pots ser millor del que ja ets. Creu-te aquells que et diuen que ets necessari, perquè gràcies a tu, Garàpia, la revolució serà blava.